Amigues i amics, en aquest segon vídeo que comparteixo amb vosaltres per parlar d'Europa, he triat un debat d'actualitat, però que portem batallant més de 10 anys perquè sigui una realitat. És un tema que ens connecta com a europeus i ens facilita la comunicació. Avui parlem de l'eliminació del roaming entre els països de la Unió. Ja sabeu, el recàrrec que se'ns aplica quan viatgem fora de les nostres fronteres. En un primer moment, la Comissió Europea va proposar limitar aquesta eliminació de la itinerància a 90 dies l'any i a un màxim de 30 dies consecutius. Però si volem veritablement unificar el mercat europeu de les telecomunicacions, no podem començar posant barreres a l'eliminació del roaming. Per això vam queixar-nos a la Comissió i aquesta va rectificar. Ara, el nou enfocament passa per no posar cap restricció, però seran les operadores telefòniques les encarregades d'establir les seves pròpies clàusules per evitar abusos. Per tant, ens caldrà vigilar que no siguin aquestes operadores les que precisament abusin dels consumidors. Primer de tot, hem d'establir un mecanisme d'advertència al client que permeti estudiar el cas abans de carregar cap mena de sobrecost. Per això també serà important crear un òrgan europeu que controli que les operadores no fan cap abús en contra dels que ens movem per Europa. Ja hi ha òrgans de control estatals, però si la norma és europea, la vigilància també ha de tenir un nivell europeu. En conclusió, a partir del 15 de juny de l'any vinent, els ciutadans de la Unió viatjarem a un altre país europeu amb les mateixes condicions que a casa. L'eliminació del roaming ja serà una realitat. Una altra batalla per obrir ben aviat seran les elevades i diferents tarifes per trucar a un altre país de la Unió des de casa nostra. És evident que ens falta construir un veritable mercat comú digital i de les telecomunicacions. El roaming només és una estació intermitja. Serem capaços de fer-ho? De tot això i de més n'anirem parlant en aquest espai. Moltes gràcies i fins aviat.